El Club Natació Terrassa s'ha quedat a tan sols un gol de disputar la final de la Copa del Rei de Waterpolo, competició que s'ha disputat des de divendres i fins diumenge a la piscina Son Hugo de Palma. El quadre de Didac Covacho va tenir en quarts de final un autèntic os. El Tenerife Echeide va posar les coses difícils dels agarencs, però al final es van fer amb la victòria per 14-11. Un parcial de 4-2 en el tercer quart va ser clau per accedir a semifinals. En la següent ronda, el Club Natació Terrassa s'ha trobat amb el Club Natació Sabadell i, com ha succeït ja aquesta temporada en Lliga, aquest nou derbi ha estat molt disputat. Se l'han acabat emportant, però, els de Quim Colet per un ajustat 6-5. El Sabadell ha entrat millor en la semifinal i ha clavat als agarencs un parcial de 4-0. En el primer quart, les defenses s'han imposat als atacs, amb un únic gol, però en el segon n'han fet 3 més. Nacho Bargalló ha anotat l'única diana del Terrassa, a 8 segons per al descans. Els de Covacho han seguit creixent durant la semifinal. Molt més clarividents en atac, un parcial 2-3 en el tercer període els ha permès situar-se a un sol gol del Sabadell. Un penal transformat per Ricard Alarcón ha establert de nou l'equilibri amb 6 minuts encara per jugar. Fran Valera, també de penal, ha posat de nou per davant el seu equip en un final d'infart i en el qual Alarcón ha fallat una pena màxima. Malgrat l'eliminació, el tècnic agarenc ha agraït l'esforç realitzat pel seu equip. Ha vuelto a ser un partidazo. La verdad es que muy orgulloso de cómo hemos planteado el partido. Hemos planteado, intentábamos que sobre todo no se nos fueran al principio. Somos conscientes de que el Sabadell es un equipo muy, muy fuerte, que tiene mucha salida. Y los hemos aguantado muy fuerte al principio y luego al final pues entrar con todas las opciones, ¿no? Y al final creo que así ha sido. Es verdad que nos hemos ido quedando sin jugadores, pero he visto un esfuerzo increíble de todo el grupo. No hi ha hagut sorpreses en la final i l'Atlètic Barceloneta s'ha imposat per 10-6, sumant el seu 12è títol consecutiu i la Copa número 20 en el seu palmarès.